Gemma. Els personatges més estimats de la factoria Disney acompanyaran els xiquets ingressats en l'Hospital La Fe de València. El centre ha decorat les sales d'hemodiàlisi, d'extraccions, la prequirúrgica i també la de cirurgia sense ingrés amb esta ambientació infantil per a facilitar-los l'estada de la recuperació. Abraçades intenses com aquestes que veuen per donar la benvinguda a Mickey Mouse, que s'ha desplaçat fins a l'Hospital La Fe de València este matí per a saludar en persona xiquets malalts que l'han rebut amb tota la il·lusió. Ell i els seus amics de Disney són els protagonistes de la nova decoració de les sales d'hemodiàlisi, presirurgia o cirurgia sense ingrés del centre. El projecte es coneix com Hospital de Colors i té com a objectiu facilitar la recuperació dels menuts y crear un ambient més pròxim i càlid amb els dibuixos que s'estimen. Un ambiente más agradable a los niños, que la recuperación sea más rápida y sobre todo que el estrés que les lleva a los niños estar en un ambiente hostil, en un sitio donde en general se les va a hacer un poquito de daño, ¿no? O sea, hay que pincharles, hay que ponerles un gotero, hay que hacerles una extracción, hay que hacerles hemodiálisis, pues está en un ambiente mucho más agradable. Només en cirurgia sense ingrés atenen a l'Hospital La Fe en un any vora 1.000 xiquets d'1 a 14 anys.